Les instal·lacions del Club Natació Banyoles van acollir aquest cap de setmana el primer torneig de la Lliga Estatal de Caiac Polo per les categories de Primera Divisió Sènior masculina i femenina i la Segona Divisió Sènior femenina. Feia 6 anys que el Pla de l'Estany no acollia un torneig de la màxima categoria estatal. El torneig es va disputar des del dissabte a les 8 del matí fins diumenge al migdia amb la participació de 23 equips i 194 jugadors i jugadores entre les 3 categories. Entre ells hi havia 2 equips del Club Natació Banyoles, el masculí, que acaba d'ascendir a Primera Divisió, i el femení, que debutava a Segona Divisió. A nivell general, els equips banyolins va fer una actuació completa amb el masculí quedant en 10a posició i el femení a 104. L'equip masculí l'hem enfocat en una renovació generacional, és a dir, hi ha jugadors que ja porten anys competint, però hi ha hagut 3 jugadors novells, que és el primer any que juguen a Primera Divisió, que tots 3 són sub-21 i aquest any ens haurem de lluitar per mantenir la categoria. Però és una gran oportunitat, ja que tenen molt bon nivell individual per aprendre a jugar col·lectivament amb aquest nou equip que estem creant. És un repte, no és impossible, però caldrà lluitar-ho. Ara, per exemple, estem jugant al 9è i 10è i les posicions aquestes del descens i mantenir-se estaran disputades durant tota la Lliga, els 4 tornejos que hi ha. En quant al femení del Banyoles, el que estem dient, fan una lliga de 3 torneigs, ara lluiten pel 3è i 4è lloc. Si quedessin terceres vol dir que estan més a prop de la posició de 100, que és la primera. Només puja una de primera i només en baixa una de primera. En el cas del femení. En masculí són 2 baixen, 2 pugen. La primera divisió masculina està formada per 10 equips que durant tot dissabte van disputar una fase de grups en format lligueta. El Club Natació Banyoles va quedar enquadrat al grup A juntament amb el Club Madrileño Ciencias, el Club Deportivo Piragüismo Marcos, el Vallehermoso Retiro i el Rodeira de Cangas. Van debutar amb una clara derrota per 6-1 contra el Rodeira. Van repetir el mateix resultat contra el Retiro. Van caure per 7-3 davant del Ciencias i van tancar aquesta fase de grups perdent 4-1 contra l'Arcos. Essent coers del seu grup, els va tocar disputar el partit per la 9a i 10a plaça contra l'últim classificat del grup B, el Copacabana. El duel va ser ajustat i es va decidir per la mínima en triomf pels gallecs per 2-3. En aquesta primera divisió masculina, el triomf en aquest primer torneig va ser per al Vallehermoso Retiro, que va imposar-se 2-3 al Castelló a la final. Pel que fa a la segona divisió femenina, aquesta la conformen 6 equips que van jugar tots contra tots, establint una classificació de la qual els 4 primers s'enfrontaven de nou en semifinals. El Club Natació Banyoles va estrenar-se apallissant el Canoe de Madrid per 12-3, va imposar-se l'Alaquàs per 5-6, va perdre per 1-0 contra l'Oxió, va empatar 4 contra el Ciencias de Madrid i va tancar la seva participació a la primera fase amb una clara derrota per 6-0 contra el Bàsico Piragua Madrid. En acabar quartes, les banyolines van haver de jugar les semifinals novament contra el Bàsico Piragua Madrid, que havia acabat primer i que les va tornar a derrotar per 5-1. En el duel definitiu per la 3a i 4a plaça, el Club Natació Banyoles va caure contra el Ciencias per 3-8. El guanyador en aquesta categoria va ser el Bàsico Piragua Madrid, que en la final va superar l'Oxió per 5-2.